Aquest cap de setmana torna la Festa Major d'hivern de Premià de Mar, una festa que renova, recuperant activitats que ja no es feien i també incorporant de noves. Avui, per parlar de tot plegat, ens acompanya la Bàrbara Anglí, regidora de Cultura i Festes a l'Ajuntament de Premià de Mar. Com estàs? Benvinguda, Bàrbara. Hola, bona tarda. Tot a punt, et preguntava ara fora de micro. Tot a punt, però ja sabeu que sempre queden serrells per acabar de tancar, però sí, jo crec que sí, tot superben en marxa, a punt de, amb ganes ja de que sigui dissabte a les 12. Molt bé. Un dels principals objectius és deixar potser enrere el concepte aquest de festa petita o festa d'hivern, no? Que sigui gran com a concepte, també, no? Donar-li dimensió, potser. Sí, la veritat és que els penjaculpes ens ho demanen cada any, no? De fer gran la petita. La idea és incorporar, o sigui, que la festa major d'hivern, vale? Que cada vegada més municipis tenen la festa major grossa d'estiu i la festa major, diguéssim, com la segona, doncs fer-la créixer i creure'ns de veritat, doncs, que aquests dies doncs, estem de festa major i aprofitant que la vinculació que sempre hem fet amb el Carnestoltes, ampliar-la a dos caps de setmana. I la veritat és que penso que és una molt bona idea, vull dir, sempre és bo celebrar i sobretot perquè nosaltres, en aquest cas, a Premià de Mar, la festa major petita o d'hivern, sí. Nosaltres, jo prefereixo dir-li la festa major d'hivern, la vinculem molt amb la cultura popular. Per tant, això vol dir que creiem i apostem per la cultura popular i és una manera de participar i de conèixer la nostra història. Molt bé. Per conèixer-nos aquesta història, explica'ns una mica, perquè ens escolta gent de fora de Premià, què és això dels esperits, dels penjaculpes, què és el que passa aquest proper cap de setmana i per què és important a Premià. Doncs a veure, aquesta festa, ara no sabria dir-te quants anys fa que s'organitza, però ja fa bastant de temps, val? Des de l'entitat de Bòlit es van inventar uns personatges que representaven les diferents fàbriques de Premià de Mar, que en aquell moment crec que van ser 8 i que al final ara n'hi han 11. Cada un d'aquests esperits representa una fàbrica i durant la festa major d'hivern es desperten, cada any se'n desperten 8 de diferents, i cada un representa una fàbrica i va vestit amb alguna cosa... Amb motius, no? Amb motius o en relació amb el que s'hi feia, o amb el... La veritat és que són uns vestits molt, molt, molt vistosos, molt bonics, i des de fa, crec que uns 4 anys, o potser més, perquè el temps passa molt ràpid, també s'han creat els penjaculpes infantils, amb uns vestits també semblant als dels adults, però més senzills, amb unes màscares que el primer any es van aprofitar, unes que es van fer al casal d'estiu, però després també es van encarregar i són molt semblants a les dels grans. I al final els penjaculpes, que representen tot aquest passat industrial i que quan abans de dins el que ens han de dir recorden cadascun de quina fàbrica provenen, la majoria de fàbriques ja no existeixen, són places o bueno, el gas, encara tenim el gas, que en Sant Pere. Per tant, ens recorda aquell passat nostre tan industrial, realment Premià de Mar, quan hi penses, tot eren indústries, i el que fan és despertar-se i cantar-nos la canya amb els versots doncs, explicant-nos tot allò que durant l'any creuen que no ha estat bé o que hem fet el ridícul o el que sigui. Aquí rep tothom, eh? Aquí polítics, tothom. Entitats, tothom. Personalitats del municipi, tothom rep. Indiscriminadament, eh? Podríem dir. Exacte. Jo crec que fins i tot podríem dir, perquè recordo que anys enrere sé que la Lola Busquets sempre rebia i un any que no va rebre, diu, home, aquesta no m'ha sortit cap versot. No? És a dir, qui no té un versot és com el Polònia, no té prou importància. Per tant, agafar-s'ho amb humor i amb ganes de saber veure com ens repassen aquest any. Veurem, perquè aquest és el primer any sense la Lola a la ràdio, veurem cap a on apunten aquesta vegada. Eh? Això ho veurem el proper dissabte, però més enllà d'això, explicava la presentació, Bàrbara, que heu afegit algunes activitats i n'heu recuperat algunes que s'havien deixat de fer, no? Com per exemple quines? A veure, hem incorporat noves activitats, o sigui, com tota festa major, necessitava que hi haguéssim una mica de tronada, per tant, comencem el dissabte amb coets i amb un un concert vermut a la plaça de l'Ajuntament. Molt bé. Després, a la tarda, abans del que seria la cercavila dels penjaculpes, hem recuperat una activitat que es feia abans per la festa major, que és la baixada d'Andròmines, que s'havia deixat de fer perquè no hi havia participació, pel que fos, perquè la festa major és difícil, i que la veritat és que desconec quanta gent s'ha apuntat, espero que la puguem fer, i es recupera aquesta activitat, que era molt, molt divertida i molt familiar també. I després, coses noves, doncs crec que sí, el diumenge, després del cercavila dels penjaculpes i la disfressada infantil, es fa una calçotada a la plaça Mercè Rodoreda i un bingo musical. Molt bé. I em sembla que aquestes són les incorporacions... No, perdó, hi ha més coses, perquè com sabeu, la festa major d'hivern està molt lligada al nostre passat industrial. Sí. Justament aquest any, en el llibre que acabem
d'editar, vale, justament va de les fàbriques, no? De quan Premià sonaven les sirenes, i llavors, com ja sabeu, hi han diverses rutes a Premià, no? Per conèixer les cases de cos, el passat modernista, diferents, doncs estrenem una nova ruta, que és quan a Premià sonaven les sirenes, i que ens farà un passeig per totes aquestes fàbriques antigues que formen part del nostre passat recent i de les quals ara mateix ja no queda cap. Molt bé, doncs això ho podrem gaudir durant aquests dies i després segueix la propera setmana, no? També tindrem més actes. Exacte, després, un cop ha passat aquesta primera part, que espero que no m'he deixat res, vull dir, recordeu que hi ha el Festivern el dissabte al vespre. Sí. Després comencem ja els actes típics de Carnaval, no? Amb l'arribada del rei Carnestoltes per Dijous Gras. El dissabte tenim el Carnaval també, com cada any, el Ball de Carnaval, a l'Amistat, amb grups de música. Llavors, el diumenge al matí tenim, com sempre, el Carnaval Infantil a la plaça dels Països Catalans, i a la tarda la gran rua de Carnestoltes, que tant ens agrada i que hi participa, bueno, diguéssim, de públic, que participa moltíssima gent, però espero que també hi hagi moltes comparses. Jo havia participat fa molts anys amb l'escola de les meves filles i realment és una experiència molt divertida i espero que també vinguin comparses de fora, sempre és com més n'hi ha millor. I després l'endemà, recordem que és festiu a Premià de Mar, això també forma part de les festes majors, que hi hagi un dia de festa. Llavors hi ha alguna activitat pensada pels infants, els museus fan portes obertes i alguna cosa més. Doncs un grup d'activitats prou gran, prou important, i també escoltant la sol·licitud del que us deien de fer activitats que no sempre es quedin al centre del poble, no? Per exemple, la calçotada va una mica més enllà del que podríem considerar el centre, no? Exacte, la calçotada l'hem ficat allà dalt, i recordem també que de vegades el centre, els nostres museus no estan al centre. Exacte, per al exemple. Al centre hi tenim el teatre, i evidentment la plaça de l'Ajuntament, la plaça dels Països Catalans, està una mica al mig de tot, però els equipaments, la biblioteca, que també s'hi farà la presentació del llibre que et deia, està en un extrem, el gas està, el Museu de l'Estampació està en un altre, el Museu pavelló no està en un altre, però és veritat que el pavelló també queda més amunt. Exacte, per tant, de fet, els equipaments estan molt repartits, però sí que és veritat que certes coses doncs ens obliga una mica al nostre passat, no? I si les fàbriques estaven per la part de baix, doncs no podem anar a fer la cercavila per la part de dalt, això és evident. Però intentem sempre arribar una mica a tot arreu. De fet, Bàrbara, explicàvem també el sentit d'aquesta passejada per les fàbriques, no?, amb els esperits, que d'alguna manera és per mantenir viu també doncs l'essència i la història de Premià, no?, perquè no es perdi d'allà d'on venim i perquè la gent ho conegui, no? És una manera divertida de preservar també el patrimoni i la cultura, no? Exacte, perquè moltes les coneixem perquè són molt famoses, no? Can Sant Pere, el gas, perquè s'ha convertit en museu i altres coses, però realment, o sigui, la plaça dels Països Catalans era la foneria, bueno, la Lió, que ara és una escola, era la fàbrica d'estampats, que a més va donar nom en aquesta manera d'estampar. A la Països Catalans, no ja ho he dit, la Sardana era el Vapor Vell, però que l'Escoda, no? L'Ajuntament on estem ara. També, fixa't tu, no? O sigui, teníem foneria, Ca l'Escoda i l'Alió, que eren fàbriques, no? I a l'altre cantó teníem el Vapor Vell, i després ja més enllà teníem la propagadora del gas, teníem la Metalogènia, que aquesta crec que hi ha, no? Però de Can Galindo, Can Gravada, el Pompili, una fàbrica de netejar pel·lícules... Teníem moltíssimes coses, realment. Si compares amb els pobles del costat, doncs nosaltres teníem indústria, i és una mica el poble que ens ha quedat, no? Amb aquests carrers de cases de poble, totes igual, que eren les cases dels treballadors, i evidentment és la nostra història recent, i és important conèixer-la. Bàrbara, ens parlaves d'aquestes activitats que heu recuperat enguany, i per exemple aquesta baixada d'andròmines que es va haver de deixar de fer perquè faltava participació, faltava gent que hi participés. És un dels teus grans objectius de la teva regidoria recuperar l'activitat i que la gent participi i es faci ser les festes, no només aquesta, sinó tot el que passa durant l'any al municipi, que la gent s'impliqui? Home, sí. La veritat és que a mi m'agradaria molt que hi hagués... Jo crec que a Premià la gent és molt participativa, hi ha moltes associacions i moltes ganes de fer coses, però jo animaria la gent a apuntar-se, a participar, perquè al final això ens fa conèixer la gent del nostre voltant, la gent amb la que compartim el barri, el municipi, i és una ocasió de fer amics, de fer poble, i la veritat és que si des de la regidoria haguéssim de fer
tot allò que es fa a Premià seria impossible. Clar. O sigui, és ja, gràcies a la col·laboració de les associacions, dels voluntaris i de la institució, que som un poble tan ric amb activitats. Per tant, gràcies a tota la gent que es mou i que participa i que té idees i que les aporta, nosaltres estem aquí per ajudar, però jo sí que animo a tothom a participar. De fet, tu ets gestora cultural com a professió, jo, a part de política ara, doncs, circumstancialment, però també formes part del teixit cultural de Premià de Mar, és a dir, que hi participes molt abans de dedicar-te a la política, també. Sí, exacte. De fet, jo crec que és gràcies a això, també, una mica, que les coses et porten... la vida et porta per camins, no? Jo sempre dic, bueno, si estic aquí ara a la política, segurament és perquè durant molt de temps també hi he estat com a voluntària o com a persona motivada i que li agrada i que creuen realment en això de la participació, que la cultura i la participació fa cohesió, fa poble i que això fa xarxa i que tot això ens ajuda a ser més feliços i més bones persones. Segur que sí, et dona també aquesta doble visió, no? Perquè ho has viscut des de les dues bandes, ara gestionant o part d'aquesta festa, però també com a voluntari, com a persona que formava part activa de la festa, i això també segurament et pot ajudar, doncs, a enfocar i trobar un enfoc més realista, no?, de com es fa les doncs, coses. Doncs suposo que sí, perquè com el que sí que sé, conec perfectament des del cantó de l'entitat, el que costa, l'esforç, les hores que hi ha al darrere, per tant, ho sé perfectament, no m'ho han d'explicar i segur que sí, amb aquest tema ens entenem bé i no cal que m'ho diguin perquè jo ja ho he viscut, per tant, ho valoro molt i sé que a Premià i a Catalunya, o sigui, no faríem ni la meitat i potser menys i totes les coses que es fan si no hi hagués darrere aquest teixit associatiu que tant ens caracteritza als catalans. Molt bé, ara tenim aquesta festa major d'hivern, vam tenir també la d'estiu, que gairebé, doncs, quan ens explicaves, havia passat molt poc temps des de les eleccions fins que va arribar, per tant, segurament aquella vas haver de córrer molt més, però no sé si a poc a poc ja pots anar deixant anar les teves idees en la festa, per exemple, que ve ara, o això és una cosa que triga una mica més de temps poder afegir innovacions. M'estàs parlant de la festa major? A veure, sí, la veritat és que jo, a més, soc una persona molt prudent i a mi m'agrada, abans de començar a fer canvis, aprendre, no? I llavors jo hi ha moltes coses que les sé perquè les he conegut des d'abans, però també és veritat que entrar al món de la institució, de l'Ajuntament, te n'adones que de vegades fer canvis no és fàcil, que al darrere hi ha moltes decisions, molt tema de recursos també. Llavors sí que en aquesta propera festa major, doncs jo ja hauré intervingut en certa manera, però també és veritat que és una festa major que té molt d'èxit i que no cal canviar coses, no? Potser endreçar-les una mica, potser mirar d'optimitzar els recursos, tenim... A veure, hem de mirar com ens gastem els diners perquè són limitats i llavors tenim molts dies de festa major, però més enllà d'això, com sempre dic, fomentar la participació és una festa molt, molt maca perquè la gent s'aboca als carrers, es disfressa i això és el que sempre, aquests actes que a més no costen molts diners perquè justament és el poble, és la gent que la fa, doncs sempre serà... En aquesta idea, no? De fomentar sempre actes participatius i amb la col·laboració de la institució i les associacions que tenim a Premià. Doncs, Alba, gràcies per acompanyar-nos. Em sembla que ho hem explicat tot, eh? Una mica hem fet una bona prèvia perquè vingui tothom a partir d'aquest cap de setmana a veure'ns a Premià de Mar. Moltes gràcies i que vagi molt bé aquesta festa major d'hivern a Premià de Mar. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Fins la propera. Gràcies. Adéu.